El meu nom és Dani Armengol i jo em dedico a la consultoria d'usabilitat. És a dir, jo la meva experiència en disseny participatiu és poca, d'acord? Però bueno, em veu convidar aquí a fer aquesta ponència i jo he pensat que podria ser interessant, com que la meva especialitat és l'arquitectura d'informació, parlar una mica d'un tema que jo crec que es parla molt poc quan es tracta l'arquitectura d'informació, que és el que jo anomeno una mica el xiu-xiueig de l'arquitectura. Ara de seguida veureu a què em refereixo. Abans de res, jo no sé quins coneixements teniu, en general vosaltres, sobre arquitectura, sobre experiència d'usuari, etc, etc. Simplement un petit apunt, no? És a dir, què és l'arquitectura d'informació, no? De què va això, no? Això és una definició que té l'Institut d'Arquitectura i Informació americà, que bàsicament diu que és el disseny estructural d'entorns d'informació compartits, no? Que sona una miqueta potser abstracte, no? Tenen una altra definició, que és aquesta, ells mateixos en donen més d'una, per si no us serveix la primera, val? Que és l'art i ciència d'organitzar i etiquetar, doncs, llocs web, intranets, comunitats online i software en general per donar suport al que anomenaríem usabilitat i la findability, no? Que això bàsicament és la facilitat de cerca, no? Que té un contingut. I això és una mica la idea típica que hi ha, o la preconcepció típica que hi ha d'arquitectura d'informació, no? Llavors, quan nosaltres intentem millorar l'experiència d'usuari als arquitectes d'informació, doncs bàsicament el que intentem, no? És millorar la facilitat de trobar les coses, no? Però a mi no m'acaba d'agradar simplificar l'arquitectura només això. Hi ha una definició de Le Corbusier, que és un arquitecte dels de veritat, no com nosaltres, els arquitectes d'informació, que diu que crear arquitectures bàsicament és posar en ordre, és ordenar. Ordenar què, no? Pues funcions i objectes. Però segurament deveu dir, bueno, pues, tu què et dediques a ordenar coses? Segurament tots vosaltres no ho feu a casa vostra, ordenar coses, deveu tenir l'armari ordenat, no teniu les coses tirades per dins de l'armari i ja està, no? Llavors, ordenar pot semblar senzill. Bé, no exactament. Això són uns tomàquets. Bé, hi ha un perotet petit per allà, però són bàsicament uns tomàquets, no? Això és un exemple que poso normalment els meus estudiants en els cursos i els hi demano on posaríeu els tomàquets. Vale, ara podríem fer un petit exercici de veure on posaríeu cadascú de vosaltres els tomàquets, etc. Com que no tenim gaire temps, anem una miqueta al gra, i us plantejaré doncs, quatre opcions. Una opció seria que poséssiu els tomàquets amb el gers i el raïm. Una altra opció seria que poséssiu els tomàquets amb els enciams i les albergínies. Una altra opció seria amb el pa i amb l'oli. I una quarta amb les roses i els cors. D'acord? Qui diria la A? Ningú? Aixequeu la mà. Qui diria la B? Sembla que és una mica més popular. Qui diria la C? I qui diria la D? Ningú, no? És estranya. Alguna d'aquestes és correcta o alguna incorrecta? Totes són correctes. Per què? Perquè responen a diferents situacions. La primera, simplement, doncs, perquè els tomàquets són baies, són fruits. Si nosaltres estiguéssim organitzant els tomàquets en un entorn acadèmic o científic o en una taxonomia biològica, tindria sentit organitzar-los així. Els col·locaríem amb el gers i amb el raïm, que també són baies. Si estiguéssim organitzant doncs, un supermercat, probablement ficaríem els tomàquets amb la resta d'hortalisses, els ficaríem amb enciams, els ficaríem amb les albergínies. A lo millor si estem organitzant els tomàquets pel nostre ús personal a casa, a la cuina, doncs potser tenim tomàquets de penjar i els col·loquem amb el pa i amb l'oli per fer bon tomàquet. O potser nosaltres decidim organitzar els tomàquets amb altres ítems vermells, que no sé si plantegeu en quin sentit, quan pot tenir sentit això, però si heu vist qualsevol llibre infantil, per aprendre colors, els tomàquets estan organitzats amb altres ítems vermells. Diguéssim, a cada situació estem responent a un context determinat, a un usuari determinat i a una tasca concreta. Si us fixeu, no hi ha una única forma d'organitzar. I anem a fer un altre exemple. Què és això? Què és? Una cervesa? Algú podria concretar una mica més? Una IPA? És una IPA, vale? És un estil de cervesa que es diu IPA. On podríem organitzar aquesta IPA? Doncs, si nosaltres ens mirem un llibre que es diu El Beer Companion, de Michael Jackson, que no és el Michael Jackson aquest, sinó que és un altre. Vale? Aquest és un senyor que es va dedicar bàsicament a voltar per Europa i buscar provar cerveses, és una feina molt interessant, de fet, provar cerveses i determinar una sèrie d'estils. Va estar als anys 80 voltant per tot arreu i va escriure aquest llibre, entre d'altres, on hi ha diferents estils de cervesa.
I concretament aquesta cervesa, que és una Fallers, que és una IPA, una IPA anglesa, la col·locaria doncs a la categoria India Pale Ale, dintre d'una categoria que és Pale Ale. Vale? Bueno, aquest senyor ho classificaria així. Ell bàsicament va estar estudiant doncs, a la procedència de cada estil, va estar estudiant geogràficament d'on procedien, etc. Això és Mercadona. Mercadona fa servir un altre sistema d'organització. Tenim cerveses especials, cerveses normals i cerveses sense alcohol. Aquesta és tota la profunditat de la carrera Mercadona per classificar cerveses. Per exemple, cerveses especials, tenim una cervesa com pot ser una Grimbergen, que és una cervesa d'importació, però també una Boydam, com ser una cervesa especial, o una Clara, una cervesa amb llimona. Llavors, què faria Mercadona per organitzar aquesta Fallers? Pues, bàsicament la ficaria a cerveses especials. Això és pitjor? No, no és pitjor. Simplement el públic és un altre públic diferent. L'usuari que farà servir això no necessita el nivell de profunditat al que està arribant Michael Jackson. No? Però hi ha més formes. Això és una guia que s'ha dit als Estats Units per una associació que es diu la BJCP, que bàsicament el que fa és classificar estils també de cervesa pensant en els catadors per concursos. I si ens ho mirem, resulta doncs, que té una secció que es diu English IPA, que és on col·locaria aquesta cervesa també, que està dins a pell com el Wendberg, que podríem dir, bueno, això més o menys és semblant al que faria Michael Jackson. Però si seguim llegint, resulta que hi ha una altra secció que també es diu IPA. Diu, com pot ser això? Quin sentit té? Doncs perquè resulta que el que fan ells és tenir present el que entenem avui en dia nosaltres per IPA, que no té res a veure amb el que és una IPA anglesa clàssica. Llavors, si us fixeu, en el moment en què deixem de banda, doncs, per exemple, la història o la geografia, i ens basem únicament en característiques organolèptiques, una cervesa es pot classificar de diferents formes. I aquí podria fer-me fins i tot molt pesat i dir, doncs mira, això és com classificaria jo les cerveses a casa meu. Jo tinc una nevera de cerveses a casa, vale? I llavors tothom sap que tinc una nevera de cerveses a casa perquè ho explico a les ponències, llavors quan algú ve a casa meu sap que hi ha una nevera, s'hi dirigeix i n'agafa. Jo ficaria aquesta cervesa aquí? No, perquè tinc una altra nevera on fico les cerveses que no vull que ningú m'agafi. Llavors jo la ficaria a la nevera privada. Per què? Perquè és un altre ús. Llavors, cada cervesa i cada forma d'organitzar és vàlida, depèn de l'usuari. Per tant, les arquitectures, i això m'agradaria que fos, diguéssim, el primer punt que, amb el que us quedéssiu, són subjectives. Però això potser alguns de vosaltres ja ho sabíeu. Vale? Llavors, què m'agradaria portar aquí i aquí? Això és la biblioteca del Congrés d'Estats Units, d'acord? I vull que us imagineu, i ara em poso una mica més sèrio, que esteu passejant per aquí, i comenceu a veure llibres, doncs, no sé, sobre assajos sobre violacions, incest, pedofília, i de cop us trobeu un llibre sobre homosexualitat. Entre aquests altres, direu, ostres, bueno, això és el que passava als anys 70. Als anys 70 els llibres sobre homosexualitat estaven classificats en una categoria que era aquesta. Després de moltes lluites socials es va aconseguir canviar i es va aconseguir que la Biblioteca del Congrés creés una classificació diferent pels llibres, els tractats sobre homosexualitat, que era aquesta. Llavors, els llibres en si, independentment del que estiguessin parlant, independentment del seu contingut, la simple relació amb els altres llibres ens oferia una informació. Algú que estava passejant per la biblioteca era molt diferent el que percebia quan estaven classificats en aquesta categoria que quan estaven classificats en aquesta categoria. Per tant, una altra cosa que m'agradaria que ens quedéssim és que les arquitectures, les organitzacions, quan ordenem alguna cosa, no és una qüestió passiva. Nosaltres no només utilitzem una estructura que està passiva, que no fa res, sinó que aquesta estructura, aquesta arquitectura, ens xiuxiueja coses. Ens diu algunes cosetes a l'orella. Un exemple clàssic d'aquesta història és, mai me'n recordo com se'n diu, em sembla que es diu l'efecte Rudolkov o alguna cosa així. Algú coneix? Com? L'efecte Rudolkov? Bueno, no ho sé. Aquest senyor és Alfred Hitchcock, que el reconeixereu, i està mirant alguna cosa, no? Bueno, està mirant, això és d'un vídeo, el que passa que agafarà els fotogrames, està mirant bàsicament doncs, una senyora jugant amb un nen, fem un tall, torna a sortir Alfred Hitchcock, somriu. Vale? Què interpreteu d'aquest somriure? Doncs bueno, de que suposo que és una situació entranyable, Hitchcock ho veu doncs, que és una situació familiar, és mac, etc. etc. Anem a veure una altra escena diferent. Aquí està Hitchcock mirant també algun lloc. Resulta que és una noia en biquini, la que hi ha ara en el parc. Tornem a tallar Hitchcock, Hitchcock somriu. La interpretació que esteu fent d'aquest somriure
Fins i tot en l'escenari actual, que esteu totalment esbiaixats perquè us he mostrat les dues seqüències i estem metaparlant d'aquest tema, ja no és un somriure entranyable, és un somriure una miqueta més obsè. Per què? Què ha canviat? Aquest somriure és el mateix, aquest fotograma és exactament el mateix que estàvem veient abans. L'única cosa que ha canviat és el fotograma que hem posat entremig. Simplement un element que hi havia al costat. Avi Kober, que és un arquitecte d'informació molt reconeguda, diu que la informació en si, és simplement el que interpretem a partir de l'ordenació o la seqüència dels elements. Fixeu-vos, la informació no estaria en els ítems, en els continguts, sinó estaria en l'estructura d'aquests continguts. Un altre exemple, nadalenc. Això és un dels catàlegs que podeu rebre a casa, vale, de joguines, i sabeu que hi ha, doncs, bueno, un tema obert, bueno, no tan obert, hauria d'estar més tancat, però bueno, un tema que s'està treballant, que és que hi ha una sèrie d'estereotips de gènere a l'hora de presentar les joguines en els catàlegs pels nens. Llavors, què s'està fent últimament, els últims anys? Doncs, bueno, s'estan col·locant, doncs, nens jugant amb joguines que segueixen estereotips de gènere tradicionals, la millor de nena, i s'estan col·locant nena, doncs, amb joguines que segueixen estereotips de gènere tradicionals de nen. És a dir, perquè no hi hagi una influència, perquè quan els nens miren el catàleg no diguin, ah, mira, els cotxets són per les nenes i els cotxes són pels nens. No? I això s'està fent. I ho veiem i diem, bueno, està guai, molt bé, fantàstic. Però hi ha una cosa que molts cops no s'està canviant, que és l'estructura. És a dir, l'ordenació d'aquestes joguines molts cops no es canvia. I no és tan evident. És a dir, apareixen primer unes joguines que tradicionalment han estat enfocades a les nenes i després unes joguines que tradicionalment han estat enfocades als nens. Això fixeu-vos-hi perquè segueix passant. Un exemple on no passa, per exemple, seria en aquesta pàgina esquerra, on tenim a la part superior un pàrquing de cotxes en miniatura i a sota una casa de nines en miniatura. I estan a la mateixa pàgina, però en molts catàlegs veureu que els cotxes estan amb els cotxes i les cases de nines estan amb elements de joc simbòlic, nines grans, cotxets, etc. Se segueix fent aquesta classificació, tot i que no tingui cap mena de sentit. Anem a parlar una mica de web. Això és la pàgina, això és el lloc web del govern anglès. Si ho entreu a gov.uk, això és el que veureu. I si us fixeu, aquí hi ha una estructura molt que salta a la vista, on ja, doncs, es parla d'impostos, de naixements, de transport, etc. Si us esteu a pensar a veure què és el que us xiuxiueix aquesta estructura, doncs bàsicament el que fa és xiuxiuejar-vos, doncs, una sensació de servei. És a dir, l'estructura us està convidant a que feu alguna cosa amb ella. Està veient què és el que necessites, d'alguna forma. I ara us n'ensenyaré una altra, que és aquesta. Això és el que obtenim si entrem a gobierno.es, que bàsicament el que fa és redirigir-nos a la Moncloa. Independentment del disseny, si ens fixem només en l'estructura, veureu que aquí teniu, doncs, president, govern, consell de ministres, premsa, multimèdia, Espanya. Fixeu-vos que l'estructura està parlant d'un altre tema. Ja no estem parlant de quines necessitats té el ciutadà, sinó que estem parlant, doncs, de potser de quines necessitats té el govern. I això no és actual, això fa, jo crec que fa més de 10 anys que està així. D'acord? Llavors, aquestes dues estructures ens estan comunicant coses molt diferents. Llavors, una mica on vull arribar, i de fet ja acabo. Això és una frase molt llarga, que ja us deixo que la llegiu, però que bàsicament el que comenta Winner és que tots els artefactes en general, i entre ells els webs, tots els elements tecnològics, d'alguna forma ens estan transmetent estructures de poder, d'acord? Estructures d'autoritat, encara que no ens en donem compte. Vale? Ens estan xiuxiuejant algunes coses. Llavors, què ens xiuxiueja aquesta estructura? Què ens xiuxiueja aquesta altra estructura? En aquest cas, jo ho veig com un monòleg. Vale? És un lloc web que bàsicament es presenta com si fos un aparador, on jo estic aquí, et parlo del que vull, tu ets més petit, vale? L'usuari seria aquest element blau, la web seria aquest element vermell, i jo simplement et parlo del que jo vull, estic per sobre tu, tinc més autoritat que tu. Vale? Els que ens dediquem al tema de la gent centrat en l'usuari, fa temps que intentem convèncer empreses i a tot tipus d'institucions que aquest model no funciona en web. El model aparador pot funcionar quan estàs passejant pel carrer i mires un aparador en una botiga, però en un web no funciona. I que cal un model de tipus diàleg, vale? On, una mica com fa gov.uk,
on el web es posiciona com un interlocutor, on d'alguna forma l'usuari pot dialogar amb el web. I el web, evidentment, representa d'alguna forma una institució o representa una empresa. I es genera, en lloc d'un monòleg, un diàleg. Jo tinc aquesta necessitat i el web et diu, com et puc ajudar? D'acord? Doncs mira, passa per aquí, tinc això, etc. etc. Llavors, plantejant aquesta presentació i plantejant a veure què podia portar jo sobre temes d'experiències de participació, m'he preguntat si tenia sentit aquest model en un entorn com el vostre. I em dóna la sensació que tampoc, perquè una web que és una experiència de participació, una web que és un entorn de participació, si el presentem com un agent amb diàleg, com un agent amb veu pròpia, sempre hi ha un element d'autoritat. I en canvi, la web no hauria de tenir cap autoritat sobre els que estan participant. Haurien de ser els participants els que tinguessin únicament autoritat. Llavors, què és una web en el cas d'una experiència participativa? Pues tampoc és un diàleg. Aquesta metàfora jo crec que no serveix. Vale? És un espai, és una plataforma. Llavors, què hauria de xiuejar d'alguna forma una web en un entorn participatiu? Doncs, probablement res. Vale? Hauria de ser simplement un entorn on poguessin dialogar els diferents participants. I ja està. I fins aquí. Moltes gràcies.